ja no descansava, recuperava un partit que era aplaçat. Aquesta setmana, amb el partit aplaçat, empat al camp del Manresa, segon classificat, un empat a 0, per tant, bona feina dels gironins que mantenen porteria 0 davant a un dels rivals on t'ho posa més difícil a casa seva. I això vol dir també a la vegada que l'Arnau va fer bona feina en defensa. Per tant, acaba repercutint en el joc de l'Aranyenc. Jordi, l'altre jugador que també tenim jugant en el Llagostera, en el primer equip en aquest cas, i és el Jordi Maimí. Fa 2 setmanes que vam parlar amb ell i què ens deia el Jordi i què és el que tenim des d'aleshores? Doncs mira, tenim una bona notícia, tot i que encara no podem celebrar que en Jordi comenci a tenir minuts amb el primer equip. Aquesta setmana, a la visita d'un dels clàssics de la Lliga Espanyola, com és el Mallorca, amb la visita a casa dels gironins, empaten a 0, treuen un punt molt valiós que els ajuda a mantenir una posició que, tot i que encara no podem celebrar que sigui còmoda, els allunya una mica més de la posició de la zona de descens i manté, evidentment, una porteria 0 molt valuosa davant dels primers. Doncs bon paper de tots dos aranyencs, no? I com a mínim els dos equips, el Llagostera B i el Llagostera, bons papers. I l'acabar el passat dilluns, ara fa 2 setmanes amb l'Oriol, em deia, escolta'm, jo vull més, dic, no, cap problema. Dic, didat plena, d'aquí 2 setmanes juga la Copa del Rei de futbol sala, dic, i a més està fent un bon paper amb el Jaén Paraíso Interior, dic, Oriol, busca'm 4 dades, i l'Oriol, ni corto ni perezoso, diu, i tant. I has trobat coseta xula, veig ara aquí taules, estadístiques, què has trobat? A veure. Sí, tant. Primer el que podríem fer, si et sembla, és situar una mica el jugador. Parlem d'en Didac Plana, 27 anys, un cedit pel Barça, ni més ni menys que pel Barça, que després de rescatar-lo de les categories ja del primer equip del Catgas de Santa Coloma, el va repescar el Barça i actualment té contracte fins al 2021. Està en situació de cedit en el Jaén, que ara mateix disposa d'una classificació que amb una zona molt privilegiada, 5è classificat, 26 titularitats davant de només 5 suplències, per tant podem dir que té la posició ben guanyada. Ben guanyada. Dels porters, a més destacats de la Lliga Nacional de Futbol Sala moltes setmanes, i ja sabeu que si no torna al Barça, si no és el Barça, és perquè el Barça té el millor porter del món, que és Paco Sedano, i que ara desconec, no recordo ben bé l'edat, però amb 30 llargs continua donant un altíssim nivell de joc. L'any passat, no l'any passat, fa uns mesos, fa unes setmanes li van donar el premi a millor, si no recordo malament, millor porter del món dins del món del futbol sala, que no és poqueta cosa. A més, el Didac que està jugant amb el Jaén, un Jaén que, com deia l'Oriol, és 5è, però a més està jugant Copa del Rei i està classificat per la Copa. Sí, exacte, doncs mira, ara quan acabem el programa, tot just a les 9 d'aquesta mateixa nit, començarà el partit que tenen davant del Saragossa. De fet, ha començat ja des de fa 5 minuts, començava a 8:45, pot ser que l'hagin avançat un palet a última hora, pot ser, però, en fi, és un partit que s'està jugant a aquesta hora i que el dimarts, que sempre ho dic malament, el dimarts juguen Copa del Rei amb aquest mateix equip. I, a més, aquesta setmana passada, fa 4 dies, van saber que el Cartagena era el rival a la Copa d'Espanya. En el món del futbol sala, els 8 primers juguen la Copa d'Espanya, la Copa del Rei la juguen tots els equips. És la 4ª participació de la Copa d'Espanya del Jaén. Per cert, la primera d'elles la va guanyar directament, que està prou bé. Avui hem entrevistat el Didac, si et sembla, Oriol? L'escoltem, vinga, va. Doncs entrevista en Didac Plana. Didac Plana, com estàs? Bona tarda. Hola, bona tarda, Jordi, com estem? Abans d'un partit important amb l'Humacón, ara ja no Humacón, però amb el Saragossa, un dels rivals que arriba segurament en el moment més dolç que està travessant